Miquel Martí i Pol. Vindrà la nit de gran misteri i haureu de treballar fins que el darrer toc de sirena us alliberi. Aleshores esclatarà la joia. Bon Nadal, bon Nadal! A casa ja us esperen per plomar el gall. Qui sap, potser el marit haurà posat un arbre al menjador. Si ho fan els rics no deu ser pas pecat. I avui, per altra banda, heu cobrat doble. Per una nit, oblideu-vos de tot. Dels deutes, de la feina, de la gent, i canteu com infants les cançons inefables i confieu que tot serà més pur d'ara en endavant. Bé prou que vaga de plorar. Jo vull ser una figura de pessebre, de Joan Oliver. Jo vull ser una figura de pessebre, però amb l'ànima mateixa que ara tinc. No em fa cap por la nit plena de gebre, i quan l'àngel em crida dic, ja no. Em prenc el senderol que fa drecera, i en un tombant ja veig volant pel cel l'estel del rei. Ai, pares, quin estel, tot d'argent i amb la seva cabellera. Travesso un món de suro a poc a poc. Hi ha una velleta prop del pou que fila. Tres rabadans que vetllen vora el foc, i gallines, i bous, i anyells d'argila. A banda i banda del camí navegat, veig tous de molsa i rierols de plata, i el pobre pescador del braç trencat, amb barretina de color escarlata. Però no m'entretinc. L'àngel m'ha dit que dintre d'una cova lletja i trista hauria sortit el sol a mitjanit, que és una cosa, penso jo, mai vista. Diria que ara sento una cançó i em poso a caminar molt més de pressa i comença d'arribar-me una claror que ben bé sembla que no pugui ésser. Ja veig la cova, quina llum fa, i tot d'àngels que canten amb veus fines. Els reis ja hi són, no m'hi podré acostar. Si em veuen, no em donaran mai més joguines. Què fan aquells pastors amb Sant Josep? Li donen pans i xais i algun pollastre. I Sant Josep, amb quin somriure ho rep. Noi, quin Nadal que podrà fer el sapastre. M'acosto més, i darrere un pi he vist la verge, només una mica. Té una cara que sembla de cedir, i que n'és de manyana i de fruita. Em poso de portetes i, quin sol, de sobte quedo com enlluernada. Mireu l'infant Jesús en el bressol, un miracle de llum i carn daurada. Infant Jesús, li prego a mitja veu, Senyor de cels i terra, jo voldria, sóc la Sileta, prou que em coneixeu, que em féssiu bona, obedient i pia. Quan l'àngel m'ha cridat he dit, ja vinc, i no m'ha fet cap por la nit ni el febre. Feu-me ser una figura de pessebre, però amb l'ànima mateixa que ara tinc.